20 milions per la meitat de la companyia, el 50,7% de les accions. Un acord que posa fi a un culebrón de gairebé 2 anys i que ha obligat els mateixos familiars a pactar, tot i que en moltes fases estaven enfrontats entre si. El cava de Freixenet se'l repartien fins ara les 3 principals branques familiars, però ara totes venen la seva part, menys l'artífex de la companyia i únic membre de segona generació, Josep Ferrer, i l'actual president, Josep Lluís Bonet, que mantindran les seves accions. Per tant, ara el control de la companyia quedarà sota el poder de la multinacional alemanya. Els treballadors ja han demanat reunir-se amb la nova propietària i demanen mantenir els 1.400 llocs de feina. Segons confirmen fonts de diverses branques familiars de TV3 i que ha avançat avui La Vanguardia, Bonet seguirà dins la companyia a nivell més simbòlic per recordar i representar el que ha estat l'empresa els darrers 100 anys, des del matrimoni entre Dolors Sala i Pere Ferrer, els anuncis que van catapultar Freixenet al món amb figures com Megan